Avui en dia la cultura empresarial estem en un moment d'incertesa, de canvi constant, d'altres necessitats també de les persones que treballen a les empreses. Per tant, necessitem uns lideratges molt diferents, molt més inclusius, molt més col·laboratius, que confiïn molt en els equips, que els hi donguin el poder de decidir i que els hi donguin també la possibilitat d'equivocar-se i que això no sigui un problema per l'empresa. Aquest entorn segur, aquest entorn de col·laboració, aquest entorn de confiança fa que els líders que gestionen aquestes empreses també siguin molt diferents, ja no són líders de control, són líders de facilitació, d'inspiració, però és que a més tot això no pot passar si només ens quedem mirant a l'empresa. Les empreses han de col·laborar amb les seves comunitats perquè l'única forma realment d'innovar, de canviar, d'avançar és quan ho fem tots junts. Com es diu, en lloc d'innovació li podríem dir winnovate, fem-ho junts. Innovar és inventar, és inventar alguna cosa. We és realment innovar i canviar les coses.